Vale. Ara, en principi, ja us hauria de sortir el puntet de color vermell. Bé, dic que a tots els assistents que... Perdoneu que vaig acceptant la gent i estic amb un cantó i amb l'altre. Per fer preguntes, organitzarem la xerrada de forma de que després de cada ponència es llegiran les preguntes que s'hagin anat fent al xat. Tots els usuaris només veureu les preguntes que heu fet vosaltres. Però dir que els ponents estan veient totes les preguntes, que no us preocupeu, i que ells mateixos us les respondran. Llavors, teniu els micròfons apagats, per tant, no tindrem preguntes oralment, vale? Només les que apunteu al xat de preguntes. Bueno, repeteixo pels que estan entrant ara que estem gravant la sessió. I si us sembla, donem pas, ens hem esperat aquests 4 minuts per si entrava més gent. Jo aniré, estaré pendent de tota la gent que vagi entrant, per tant, si em despisto és que els estic acceptant. I res, començo explicant per qui no ens conegui que som l'associació Líder de Ponent. Som una entitat sense ànim de lucre que es va constituir l'any 2015 i que tenim l'objectiu de promoure i recolzar activitats que garanteixin el desenvolupament econòmic sostenible de les comarques de l'Urgell, el Pla d'Urgell, les Garrigues i 17 municipis del sud del Segrià. Recentment vam redactar la nostra estratègia de desenvolupament local de forma participativa i l'objectiu principal que va sorgir va ser el de millorar la capacitat de resiliència del territori per fer front a canvis en el futur a nivell ambiental, social i econòmic. Una de les principals línies que va sortir va ser la de promoció de la gestió dels espais ecosistèmics, entre els quals incloíem la gestió forestal i també la valorització del patrimoni natural i paisatgístic i el suport a projectes d'economia circular vinculada a la gestió forestal. Malgrat que Ponent no es coneix per ser justament una zona boscosa, cal destacar que sobretot el que és el sud de l'Urgell, les Garrigues i el sud del Segrià, hi ha una massa boscosa bastant important que està en creixement degut a l'abandonament agrícola i altres factors i que, a més, a causa de la no gestió d'aquestes masses boscoses, per diferents motius, doncs ens trobem amb un problema greu de l'aprofitament d'aquests serveis ecosistèmics que ens pot oferir els boscos i també de l'alt risc d'incendi que provoca una no gestió de les masses boscoses. Així doncs, el 2021, arrel de la petició de diversos municipis del nostre àmbit d'actuació, vam crear la taula de gestió forestal de Ponent, on de la mà d'experts i gent que vol o està treballant al nostre territori en matèria de gestió forestal, doncs intentem fer accions per incentivar-la, aquesta gestió. De fet, el 2022, l'any passat, es van constituir fins a 3 associacions de propietaris forestals a la zona que estan treballant per la redacció de plans de gestió. I des d'aquest gener del 2023 també estem dins del projecte Life EcoDAP 50, que és un projecte de la Unió Europea d'adaptació al canvi climàtic coordinat per la Diputació de Barcelona. És un projecte a nivell de tot Catalunya que pretén fer inversió en accions d'adaptació al canvi climàtic en 4 sectors principals. Un seria la pesca, en la zona d'interior. Aquesta temàtica no la tractarem, però els altres són la gestió forestal, l'agroramaderia i l'ecoturisme. Així doncs, vinculant tota aquesta tasca que hem anat fent a petició del territori, també una de les tasques que volem dur a terme és la transferència de coneixement amb coses que s'estan fent o que es podrien fer a casa nostra. I és que en el context actual de canvi climàtic,
amb el que ens ve, és necessària més que mai la unió dels dos mons que parlarem avui, que seria l'àmbit forestal i l'àmbit agrícola. En aquesta jornada tenim dos objectius. Es planteja la possibilitat de la millora del sòl, de la fertilitat del sòl i la retenció de l'aigua, i per altres, buscar solucions que facin més rendible la gestió forestal també dels nostres boscos. I avui podrem escoltar la veu de dos experts, dues persones que en saben molt, que ens oferiran com possibles solucions per aplicar en aquests dos mons. Començarem amb el Josep Maria Sáenz de la Maza, que ve de l'empresa Geoorgànica, una empresa dedicada a la millora de la gestió de les explotacions, la fertilitat del sòl i el control de plagues i malalties. Ens parlarà de la importància del carboni en els sòls agrícoles. I després escoltarem el Marc Garcella, enginyer tècnic forestal de la Cooperativa de Treball Forestal Bosquerols, que el Marc ens parlarà sobre els subproductes forestals per a usos agrícoles. Jo acabo aquí, dono la paraula a el Josep Ramon, quan vulguis, pots compartir pantalla i donar la paraula. Bé, bona tarda. Suposo que se'm sent, no? Sí? Perfectament, sí. Vale. Un moment. Bé. Bueno, ara, suposo que esteu veient la presentació, no? Sí, es veu. Sí? Vinga, va. Bueno, primer que tot, moltes gràcies a l'Associació Líder de Ponent per intentar moure tot això, tot una mica el territori i intentar buscar aquests acoples, aquesta xarxa, aquesta integració d'una cosa amb l'altra, que crec que és molt important i és vital, no? Perquè sempre... Ja ho deies, no? que per una banda sembla que estiguem treballant els forestals per una banda i els agrícoles per una altra. No? I si hi ha una cosa que a mi, almenys des de fa pocs anys, vale? M'està quedant cada cop més clara i cada cop ho tinc més clar, és que hem de tornar una altra vegada a juntar els dos mons, el món agrícola i el món forestal, encara que sembli que estem dient coses que no encaixen. No? Avui veurem una miqueteta que, ostres, el paper de l'arbre dins el sistema agrícola cada cop és més fonamental. I un dels grans problemes que tenim és que a nivell agrícola i a nivell forestal, crec jo, és que hem separat aquests dos mons, uns dos mons que penso que hauríem de tornar a interconnectar una altra vegada. Està clar que una de les formes més clares o més eficients d'interconnectar aquests mons el tema de l'agroforesteria, és el tornar a ficar els boscos, els camps, perdoneu, els arbres dins els camps de cultiu. Tornar a ficar els arbres allí dins. Ja veurem per què els necessitem, però tornar a ficar-los dins. Això, el hàndicap que tenim és que no tenim encara, crec que no tenim encara prou d'experiència com per poder donar unes receptes ben clares, sinó que el que hem de fer és anar experimentant i anar provant amb diferents tipus d'arbres, diferents tipus de manejos per veure en cada lloc quin és el més adequat de tots. Però el que sí que està clar és que la direcció que hem de portar és aquesta de tornar una altra vegada a integrar els arbres dins de les finques, de tot tipus de finques. No només estem parlant de cultius extensius, sinó que estem parlant ja de que hauríem de començar a ficar els arbres dins de la vinya, dins dels cultius de fruites, dins de l'horta i dins de tota la resta de cultius, d'acord? Aquesta és una mica la idea. Avui no parlarem d'agroforesteria, no parlarem de com fiquem els arbres dins el cultiu, dins els camps, sinó una miqueta és dir, ostres, tenim clar que hem de gestionar els boscos d'una forma o d'una altra. Quan nosaltres gestionem aquests boscos, surten una sèrie de productes que... Uns els podem utilitzar per algunes coses que no són agrícoles, però n'hi ha d'altres que sí, que podem utilitzar-los i aprofitar-los a nivell agrícola. I a veure com això ens pot ajudar. Quins són aquests productes? O de moment jo parlaria més de quines són aquelles necessitats que estem veient que l'agricultura té i que no estem acabant de poder
solucionar perquè ens falta un component vital, que és un component que pot donar-nos el bosc, vale? I és aquest carboni de cadena llarga, aquest carboni molt ric en lignina que no tenim ara a les nostres finques i que fa que els nostres sistemes no siguin prou resilients. Vaig intentar ficar-me una mica en això. Després, quan acabem quan acabi jo de xerrar, si teniu alguna pregunta, doncs la idea seria, quan acaba la xerrada, serà una xerrada relativament curta, és anem a contestar les preguntes i després a parlar al Marc, farem després més preguntes després del Marc i després, si convé, ja fem una mica de, si voleu, de debat una mica entre tots. Bé, idees importants que emetin un sol. Anem a veure aquesta idea del carboni al sol, aquesta idea del carboni de cadena llarga al sol. Per què necessitem aquest carboni de cadena llarga? ¿Vale? Primer que tot, hem de pensar que un sol el que necessita són tres parts molt importants. Són tres parts que concentrem. ¿Vale? Matèria orgànica, minerals i microbiologia. ¿Vale? Per què? Què ens interessa? Ens interessa un sol fèrtil. Què vol dir un sol fèrtil? Un sol fèrtil és aquell sol que és eficient, que és capaç de dur a terme un munt de reaccions metabòliques. Penseu que la quantitat de reaccions metabòliques que es poden dur a terme en un sol fèrtil són bilions i bilions de reaccions metabòliques cada instant. I si es duen a terme és perquè realment es necessiten. No hi ha res que la natura faci perquè sí, tot té una funció. Però resulta que en aquesta tríada d'aquestes tres M's no només n'hem de tindre una quantitat determinada, i és una quantitat mínima de cada una d'elles, quan més en tinguem, molt millor, sinó també hem de tenir una diversitat. No em serveix tindre un munt de minerals al sol, però que els minerals només siguin doncs, el potassi i el fòsfor. És que són minerals, no, però és que necessitem una diversitat de minerals. La microbiologia, no, és que tinc un munt de colis, no, però no em serveixen els colis, vull una diversitat de microbiologia. La matèria orgànica ens passa el mateix. Necessitem una gran diversitat de tipologies de matèria orgànica. Des de la matèria orgànica que està a punt de descomposar-se amb unes relacions de carboni-nitrogen molt baixetes, amb matèria orgànica que és fàcilment mineralitzable, fàcilment degradable. Quan nosaltres parlem de que la matèria orgànica es degrada, es mineralitza, vol dir que tots aquells minerals que té inclosos dins d'ella, el que fa és, gràcies a l'efecte de la microbiologia, molt malament són bacteris, el que fan és alliberar tots aquells elements minerals que tenen dins i que llavors la planta pot absorbir en un moment determinat. ¿Vale? Però no només ens importa la matèria orgànica com a font de minerals i font d'alimentació, sinó que també ens ha d'importar la matèria orgànica com a font estructural, com a una matèria orgànica que permet que hi hagi una casa, un espai per la microbiologia. Per què és la microbiologia la que després degradarà aquesta matèria orgànica i alliberarà aquests elements? Parlem de matèria orgànica i parlem de carboni. Parlem tota l'estona de carboni, us estic parlant de carboni de cadena curta, carboni de cadena llarga, lignina, vale? Matèria orgànica. Per què? Perquè el 60% pràcticament de la matèria orgànica està formada de carboni. Llavors, és l'element que més quantitat hi ha dins de la matèria orgànica. Necessitem, per tindre un sol fèrtil, hem dit una casa i un aliment, perquè hi hagi la microbiologia. Si fallen una d'aquestes tres M's, el sol no és fèrtil. Necessitem les tres M's i la microbiologia és una de les més importants i de les vitals. I normalment és una que no tenim gaire en compte i que hem de pensar que necessitem que està fent la seva feina de construcció, ¿vale? I de descomposició de la matèria orgànica del sol. Per dintre de microbiologia jo necessito una casa i necessito aliment. La casa per a la microbiologia és l'estructura del sol. L'estructura dins d'una casa hem de tindre una diversitat d'espais. I dins un sol he de tindre una gran diversitat espacial. Vol dir que en un lloc molt petit jo he de tindre diferents tipus d'espai. Un espai on hi ha una concentració d'oxigen més alta, una concentració d'oxigen més baixa,
una concentració de CO2 més alta, més baixa, un nivell d'humitat determinat, una temperatura determinada, no? D'acord? Hi ha d'haver diversitat dins d'una casa. Sempre hi ha una habitació més freda, una més calenta, una més lluminosa, una més fosca, una més humida, una més seca i combinacions entre elles. I en cada una d'elles és ideal dur a terme diferents coses, vale? Diferents funcions. Doncs en el sòl ens passa el mateix. Necessitem una estructura de sòl on hi hagi gran diversitat d'espais perquè en cada espai es durà a terme una reacció o una altra. Penseu que els microorganismes que fan visible, que fan disponible el fòsfor, no són els mateixos que fan disponible el potassi, fan disponible el calci, vale? I que per cada un d'ells hi ha diferents microorganismes i diferents necessitats d'hàbitat d'aquests microorganismes. Per tant, necessitem una estructura de sòl ben diversa. Vale? Com podem aconseguir això? Perquè tenim una casa molt gran amb moltes habitacions. D'acord? Penseu que la quantitat de microbiologia que hi ha en un sòl, vale, és immensa. Estem parlant de bilions de microorganismes per cada vertebrat que hi ha. Bilions de microorganismes. Imagineu-vos la ciutat que hi ha d'haver, les ciutats que hi ha d'haver sota els nostres peus per poder tenir tota aquesta microbiologia vivint allí. Amb diferents nivells tròfics. Penseu que tan important és la microbiologia com la macrobiologia que hi ha en la superfície, perquè la macrobiologia també depèn de la microbiologia i la microbiologia depèn de la macrobiologia. O sigui que no podem oblidar-nos de tots els nivells tròfics que hi ha dins de la cadena. Quan parlem d'estructura de sòl, ens hem d'imaginar una mica l'estructura de sòl com a una muntanya de totxos, una muntanya de totxos de geros, d'aquells totxos que tenen els forats a dins, no? Per què? Perquè en aquells forats hi ha una part buida en la qual acumularem aigua i acumularem aire, vale? L'estructura ideal d'un sòl seria, estaria formada un 50% de part sòlida, en el qual hi ha un 45% de part mineral i un 5% aproximadament de contingut de matèria orgànica i una part buida, aquests forats que dèiem dels totxos, en la qual hi ha entre un 20 i un 30% està format d'aire i un 20 i un 30% està format d'aigua. Si és un moment en el qual està el sòl molt sec, tindrem un 30% d'aire i un 20% d'aigua. Si és un moment en el qual està el sòl molt humit, tindrem un 20% d'aire i un 30% d'aigua. Però d'aquesta aigua que nosaltres podem acumular en el sòl, hi ha una part de l'aigua que és una part, la meitat de l'aigua que acumulem al sòl és aigua fàcilment utilitzable, és aigua mòbil. És aigua que les plantes poden absorbir de forma molt fàcil. Però després tenim una altra meitat, que és una aigua lligada al sòl, que és una aigua que la planta necessita moltíssima energia per poder extreure aquella aigua. I aquella aigua la planta només pot extreure-la quan s'associa amb microorganismes, quan fa associacions amb les micorrisses, que són un tipus de fongs que s'associen amb les arrels de les plantes i que permeten arribar, absorbir i transportar aquella aigua que està lligada al sòl. Vale? Per tant, hem d'intentar, tenir un sòl en el qual hi hagi una part buida, un espai porós, no? Hi ha d'haver un espai sòlid, que és el que dona estructura, però també hi ha d'haver un espai porós que el que fa és tindre aquella capacitat d'absorció, força, capacitat d'absorció. I hem de permetre que hi hagi vida en aquest sòl. Si nosaltres podem aconseguir que hi hagi força microbiologia en aquest sòl, una part d'aquesta microbiologia, una part són els fongs aquests, són aquestes micorrisses capaces d'ajudar-nos a acabar d'arribar a extreure tota aquella aigua que tenim al sòl. Per tant, si jo tinc un sòl amb una bona estructura, tinc molta més capacitat de retenció d'aigua i això cada cop és més important. Estem tendint a tindre climes cada cop més irregulars, més extrems, molt temps de sequera, molt temps de pluja. Doncs llavors, o la pluja quan ve molt de cop.
Llavors, hem d'intentar afavorir aquesta capacitat de retenció del sòl. Per tant, ens interessa tindre aquesta estructura. Com puc jo aconseguir aquesta estructura? Pues, necessitem tenir aquests tres elements. Necessito tenir un bon contingut de microbiologia, un bon contingut de minerals i un bon contingut de matèria orgànica. I he de tindre una diversitat de tots aquests elements en el sòl. Aquesta estructura de sòl la podem pensar en aquesta muntanya de totxos amb poros. Si jo em dedico a treballar, a llaurar molt el sòl, el que estic fent és trencant aquests totxos. És com si anés amb un martell i li donés un cop a aquests totxos, momentàniament sí que tinc més porositat, però després, al final, el que se'm va fent és compactant el sòl i el que estic és perdent aquells espais, aquell espai porós, i estic reduint moltíssim la capacitat de retenció d'aigua del meu sòl. Fins que al final hi hauran, l'únic que tindré seran totxos massissos i els totxos massissos no tenen pràcticament capacitat de retenció d'aigua. I és un tema que ens interessa cada cop més. Penseu que cada cop que jo llauro el sòl és com si passés un tornado. Un tornado en el qual jo m'estic carregant gran part de les cases, gran part dels habitatges d'aquella ciutat que tenim sota els peus. Si jo no tinc ciutat, si no tinc espai porós, un, no tinc capacitat de retenció d'aigua, dos, tampoc també tinc molta menys microbiologia. Què passa si tinc un sòl que no té microbiologia? Doncs que no és capaç de fer ciclar la matèria orgànica, no és capaç d'alliberar els elements que la planta necessita en el moment que els necessita. I l'aliment per la microbiologia. Necessitem tindre una gran diversitat de tipologies de matèria orgànica per poder alimentar la gran diversitat de microbiologia que tenim al sòl. I aquí, per què ens interessa tindre una gran quantitat de matèria orgànica? Mira, penseu, aquí hi ha una relació que hi ha entre, ja no només l'estructura del sòl, que si millorem l'estructura del sòl som capaços d'augmentar la capacitat de retenció, sinó que ja només fixant-nos en el contingut de matèria orgànica, penseu que per cada un 1% de matèria orgànica que nosaltres estem augmentant de contingut de matèria orgànica dins el sòl, estem augmentant en 250.000 litres la nostra capacitat de recollir l'aigua. 250.000 litres per hectàrea per cada un 1% d'augment del contingut de la matèria orgànica. Aquest és el cicle del carboni. Vale? I aquí veurem a veure quin és el carboni que a nosaltres ens interessa i quin no. Vale? Hi ha diferents tipus de carboni que a nosaltres ens interessen. Anem a veure per què són tan importants aquest carboni del bosc. Vale? Què podem aprofitar d'aquí? Si jo començo aquest cicle des de dalt, des de la fotosíntesi, el carboni comença al CO2. Què fa la planta? La planta agafa la molècula de CO2, agafa la molècula d'aigua, vale? les trenca, les recombina i forma els carbohidrats. Forma els carbohidrats i forma l'oxigen. L'oxigen retorna a l'atmosfera i els carbohidrats, la planta, els sucres, la planta els utilitza, per créixer, per fer les seues pròpies proteïnes estructurals, vale? Agafa els carbohidrats, els barreja amb el nitrogen que absorbeix via radicular i gràcies als enzims, que són els treballadors, els catalitzadors de les reaccions metabòliques, gràcies als enzims, uneix els aminoàcids amb els carbohidrats, amb els sucres, i forma les proteïnes. I moltes proteïnes dels arbres i de les plantes són proteïnes estructurals, o sigui que serveix perquè creixin les plantes. I una altra part d'aquests sucres el que fan és exudar-se via arrel per poder alimentar a la microbiologia. Això ja és un tipus de matèria orgànica. Aquests carbohidrats ja són, aquests sucres ja és un tipus, una tipologia determinada de matèria orgànica que és necessària. I és una matèria orgànica que exude la planta per donar de menjar
als microorganismes, estimular-los, i és una forma de dir-los quins són els elements que vol menjar en un moment determinat. Penseu que per cada element mineral hi ha una llista de microorganismes determinats. Hem dit abans que els microorganismes del fòsfor són uns, els del potassi són uns altres, els dels nitrogens són uns altres. Vale? Pues la planta, quan el que vol és fòsfor, el que fa és emetre uns sucres que estimulen els del fòsfor, i els del fòsfor comencen a multiplicar-se i comencen a alliberar el fòsfor que necessita la planta en aquell moment. El mateix pel potassi, el mateix per... Vale? Però perquè funcioni aquest cicle, jo he de tenir microorganismes al sòl. I per tenir microorganismes al sòl, he de tindre un sòl amb una bona estructura. Vale? Què necessito per tenir una bona estructura de sòl? Necessito tenir una gran diversitat de tipologies de matèria orgànica. L'arbre, quan mor, les parts, diferents parts de l'arbre quan mor, o nosaltres quan podem els arbres i els deixem en superfície, vale? En funció de la tipologia de la matèria orgànica que cau en superfície, si és una matèria orgànica més rica en cel·lulosa, vol dir que té unes cadenes de carboni molt curtetes que es descomposen molt fàcilment, això són les fulles, per exemple, o si té un contingut de lignina més alt, això són les branques més velles, que tenen unes relacions carboni-nitrogen molt més altes i que els costa més de descomposar-se. Aquesta matèria orgànica el que fa és, si té una relació carboni-nitrogen molt alta, o sigui, té molt carboni respecte al nitrogen, necessita absorbir nitrogen de l'aire per poder baixar aquesta relació carboni-nitrogen fins a aproximar-se a una relació carboni-nitrogen de 25, i llavors és quan la planta es pot trencar fàcilment, la puc trencar fàcilment. Jo agafo, per exemple, palla i la deixo en superfície. La palla el que fa és, al cap d'uns mesos, es comença a tornar negra, negra, negra. Què està passant allí? La palla és una matèria orgànica amb una relació carboni-nitrogen molt alta, 150, 200, i el que fa és absorbeix el nitrogen de l'aire gràcies a una simbiosi amb els azotobàcters i els fusariums. Aquesta relació carboni-nitrogen va reduint-se, es va tornant a la palla negra, i el que fa és que llavors es torni fàcil de trencar. I el fet de que es torni fàcil de trencar permet que hi hagi fauna, els tijeretes, els carabats, diferents tipus de mesofauna que trenquin aquesta matèria orgànica i la facin a trossets petits, perquè després vinguin els cucs i me la entrin dins el sòl. Els cucs, quan la entren dins el sòl, en funció de la tipologia d'aquesta matèria orgànica, si era una matèria orgànica més rica en lignina o era més rica en cel·lulosa o en compostos secundaris, fa cap a diferents llocs. Té diferents processos. Hi ha uns processos de humificació, que són processos de reconstrucció d'aquesta matèria orgànica que el duen a terme els fongs, i hi ha processos de descomposició, que són les matèries orgàniques que tenen una relació carboni-nitrogen més baixa, aquelles fulles més tendres, aquelles parts que han quedat en superfície que són més tendretes, i que apareixen les bactèries, ràpidament les descomposen i alliberen els elements minerals que tenien. Vale? És important aquesta part de matèria orgànica que queda en superfície i és molt rica en lignina i té una relació carboni-nitrogen molt alta. Aquesta matèria orgànica el que fa és humificar-se gràcies als fongs, reconstruir-se gràcies als fongs i forma l'humina. I l'humina són els pilars de la casa per als microorganismes. Si jo no tinc un bon contingut d'humina, no podré tindre mai una bona estructura de sòl. Si jo no tinc una bona estructura de sòl, mai podré tenir una bona capacitat de retenció d'aigua, una màxima. No puc assolir tot el meu potencial de capacitat de retenció d'aigua i no puc assolir tot el meu potencial de funcionament eficient del sòl. Per què? Perquè no tinc tota la cadena de microbiologia i no tinc prou bona estructura per tindre una gran quantitat de microbiologia que em dugui a terme aquests processos. Vale? Per tant, és important aquesta part
de lignina que sembla que hàgim oblidat, que sembla que no li donem tanta importància. Ara, quan parlem de matèria orgànica, sembla que jo aplico FEM i ja pujo la matèria orgànica d'un sol. Jo sembla que aplico compost i pujo la matèria orgànica d'un sol. Sí, pujo la matèria orgànica d'un sol, però estic oblidant aquesta part d'humina que és vital, que jo no puc arreglar un sol si jo no penso en aquesta part d'humina, perquè el intentar arreglar un sol només amb el compost, només amb els FEMs, no en sortiré, perquè sempre em deixo aquesta part d'humina. Abans teníem els arbres a dins els cultius que el que feien era aportar-nos aquesta lignina i crear la humina. Com ho fèiem? Pues perquè podàvem i deixàvem les branques al damunt, o perquè moltes arrels de dins de l'arbre que hi ha al sol, quan jo podo dalt, estic podant a baix. ¿Vale? O sigui que molts cultius que jo no tinc arbres, hauria de tornar a integrar-los. Si jo no puc encara tornar a integrar-los o tinc un temps fins que no els torni a integrar, hem d'intentar trobar alguna altra font de lignina per poder crear la humina, per tornar a crear els pilars del sol. I aquí és una mica quan entra la idea de a veure com podem començar a utilitzar els subproductes del bosc o els productes o els subproductes del bosc per poder retornar o per poder fer una petita injecció, una aportació inicial d'aquesta lignina per crear la humina, per poder crear sòls resilients. Ens interessen els sòls resilients perquè el canvi que estem tenint a nivell climàtic d'una pèrdua d'aquesta regularitat, vale? Ens està provocant que no siguem gens resilients. D'acord? Jo només volia fer-vos, i aquí jo ja acabo, només volia fer-vos, donar-vos una mica més d'importància a aquesta idea de l'humina, de la lignina i de l'humina, que moltes vegades la tenim com a... que no hi pensem, no? No, és que pues, aporto compost, no, aporto FEM. Sí, però és que el FEM té molt poca lignina. El compost té molt poca lignina. Eh? Llavors, anem a intentar veure com podem augmentar aquest contingut en humina del sol. D'acord? Miro ara a veure si hi ha alguna pregunta al xat. I si no, doncs, donem peu al Marc que ens expliqui una miqueteta aquests productes o aquestes possibles productes que podem utilitzar per millorar aquests sols. Un segon, que sí que tenim un comentari. Josep Ramon. Vale, aquí, bueno, jo aquí ja tinc una pregunta del Ramon que diu, podem aportar estella triturada del bosc per millorar els camps? Sí, però aquí tenim dos hàndicaps importants. ¿Vale? El primer hàndicap que tenim és que si jo agafo aquesta estella de fusta i la fico dins del terra, ¿vale? La tapo i la fico dins del terra, aquell nitrogen que estàvem parlant que la planta, que la matèria orgànica necessita per descomposar-se i que agafa de l'aire, si jo l'agafo, si jo agafo aquest carboni i el fico dins el sol, el hàndicap és que el nitrogen que necessitarà l'agafarà de la part soluble que hi ha al sol. I llavors, durant 2 o 3 anys, depèn de la quantitat que n'aplica i depèn del nitrogen que tingui al sol, és possible que jo tingui un dèficit de nitrogen, un hambre de nitrogen que deien abans, no? I llavors, aquí s'ha de vigilar. Llavors, l'altra idea és deixar-ho en superfície. Però si jo ho deixo en superfície, necessito un mínim de contingut d'humitat perquè allò es descomposi. Perquè si jo no tinc gens d'humitat, el problema és que se'n pot arribar fins i tot a fossilitzar aquella matèria orgànica en superfície. No és una feina fàcil, però és una feina que penso que hem d'intentar retornar aquesta lignina. Si, per exemple, estem parlant de vinya, pot ser que en vinya doncs, estiguem llaurant una fila, l'altra fila no estiguem llaurant, doncs en aquesta fila que no estem llaurant, aquí sí que podem aportar-hi la lignina en superfície i esperar una mica que se vagi descomposant. Hi ha molta gent que està treballant també a nivell d'horta
Hi ha un projecte aquí a Catalunya molt important, el Regent Soil, que el que estan fent és agafar estella directament de bosc i l'estan posant a dins el terra. Aquí sí que l'estan enterrant tota i després hi fiquen un cultiu que no té una demanda de nitrogen molt alta. En aquest cas, si ho fem a l'hivern, doncs seria una fava. Si ho fem a l'estiu, si volem cultiu d'estiu, és el boniato. Llavors estan treballant en cultius d'aquest tipus. Si agafem la fusta i la fiquem sota terra, hem de pensar que necessitem, aquella fusta necessitarà nitrogen. Si volem plantar-hi alguna cosa, ha de ser alguna cosa que no necessiti nitrogen. També podem agafar i fer una aportació de carboni i de fem a la vegada i ho enterrem. Vale? Però és molt complicat de quadrar exactament la relació carboni-nitrogen que necessite el carboni per descomposar-se amb el nitrogen que apliquem. Però és també una forma de treballar, almenys de dir, el primer any jo faig una aportació de carboni, faig una aportació de fem important, o fins i tot podríem, aquí podríem jugar fins i tot amb el purín, ho enterrem tot, vale? I aquell any, si jo no cullo el que jo esperava, miro de posar-hi un cultiu que sigui una lleguminosa o sigui una coberta, una diversitat de cultius perquè algun o altre pugui tirar i llavors almenys pugui fer un farratge. Vale? Però seria com una aportació, com una millora del sòl, aquesta. Una inversió. Carlos, quin tipus d'arbre hauríem d'incloure? Aquest també és un debat que en funció de quin tipus de clima tingues, quin tipus de maneig tu vulguis fer, el sol i els arbres, sobretot, quin tipus puguis fer els arbres, pots ficar uns o pots ficar uns altres. Hi ha gent que està treballant, si tu penses en un aprofitament de l'arbre, igual pues, mires de ficar-hi uns arbres que et donguin pues, algun valor afegit, no? Pues, uns noguers o arbres per fusta. Si tu l'únic que estàs buscant és una millora del sòl, tu pots anar a buscar arbres de creixement superràpid i que l'únic que t'interessa és que quan aquell arbre hagi crescut 2-3 metres és tallar-lo, trinxar-lo tot i deixar-lo en superfície. ¿Vale? Llavors aquí hauríem d'anar a buscar pues, eucaliptus, paulònies, arbres d'aquestos que són de creixement superràpid i només els utilitzes per millorar el sòl. Vale, sembla que no hi ha més preguntes. Moltes gràcies, Josep Ramon. Recordeu que si voleu fer preguntes, al final de les ponències també en podreu fer. Espera, que tinc aquí. La Joana, sí. Tens una sí, la altra. Joana. Si vol incloure arbres també en cultiu llegeixos, sí. Jo penso que també és interessant intentar tornar a recuperar una mica la idea aquesta de ficar una diversitat d'arbres dins els cultius llenyosos, també. En vinya, per mi, està super clar. Penseu que la vinya és una planta que va sortir del bosc i la van posar, ara la tenim al desert, pràcticament, perquè si te mires molts camps de vinya totalment sense coberta vegetal, sense cap tipus d'arbres, sense cap tipus d'ombra, i penso que aquí hem de tornar una altra vegada a intentar tornar a posar arbres dins de la vinya. Com? No ho sé, estamos en ello i estem fent proves a veure si com ho podem fer, perquè cada clima i cada situació, no tenim el hàndicap que tenim, no tenim una recepta única. Estem a veure com ho podem fer. I en els altres arbres, per mi també és important intentar ficar diversitat d'arbres dins dels mateixos cultius llenyosos per poder augmentar la biodiversitat. I molts arbres treballen a diferents estrats i no tenen per què haver-hi competència. Però tampoc us puc donar una recepta única perquè jo estic intentant, o estem intentant treballar amb diferent gent a veure si podem trobar diferents models de treball, d'integració d'arbres dins de diferents tipus de cultius. Vale. Tallem aquí les preguntes. Si en sorgeixen més, ho podeu escriure al xat dient que va per la primera ponència i donem pas al Marc Carfella de Bosquerols. Tot teu. Hola. Hola, bona tarda a tothom. Perdoneu, tinc la veu una mica tocada, una mica constipat. Espero que se m'entengui bé.
Vale, jo us parlaré, no? En Josep Ramon ens ha dit, fa falta carboni al bosc, al camp, ara veurem si al bosc, si és possible treure carboni del bosc per portar-lo al camp. No? Llavors us posaré una presentació. Si sé fer-ho. Vale. No, pues al bosc, vale? Al bosc passen coses, no? Si volem treure arbres del bosc, al bosc comencen a passar coses. D'entrada tallem arbres, els arrosseguem, no? Generem restes, no? Com en aquí, per exemple, no? Aquí hi ha una part de producte que sortirà del bosc i una altra part del producte o del producte que diem restes que es quedaran a bosc. Per tant, primera cosa, fa falta carboni a l'agricultura, però el bosc també ha de quedar carboni pel sol. No? No, això és, per exemple, l'aprofitament de llenya, és on tota la brancada queda bosc i l'únic que surt és el tronc. No? Això és l'aprofitament d'uns avets o una plantació on el sol forestal és bàsicament herbaci. És un ambient diferent del nostre. I aquí un ambient de fageda on el sòl forestal és més divers. Hi ha molta fusta morta, molta brancada d'altres aprofitaments. És a dir, que el bosc és una font de recurs, però alhora hem de tenir present que els nostres sòls forestals tampoc són molt rics i que, per tant, especialment a la zona d'aquí de Ponent, d'acord, podem treure carboni del sòl? Sí. Indiscriminadament a tot arreu i en grans quantitats? No, perquè el sòl forestal també ha de seguir funcionant. Una altra part important de l'aprofitament forestal és el que diem la pista forestal. No és el lloc on acumulem productes, no? De diferents maneres. Pot ser un magatzem, pot ser un lloc de pas només. Ara bé, sense pistes forestals no podem fer aprofitament. Per tant, hem de tenir present també que la gestió del bosc implica l'obertura de pistes i, per tant, la gestió del sòl en aquestes pistes. No? Aquí, exemples de pistes forestals de muntanya, vale? I com, no? La còpia dels productes ha de ser d'una manera que sigui eficient el transport. De nou, veiem que el bosc és bàsicament logística. No? Un altre exemple, no? Tota la llenya apilada, les restes queden a bosc i només marxa la llenya. No? Aquí una còpia permanent. No? Aquí hi ha còpia de diferents tipus de fustes, però veiem que la pista és una part molt important de la gestió forestal. Després, la pregunta és com traiem la fusta? Traiem l'arbre sencer, traiem troncs, tallem trosses. Bueno, doncs una possibilitat és treure l'arbre sencer. És a dir, fem un aprofitament i extraiem tot l'arbre. Vol dir que d'aquest aprofitament forestal no deixem res a bosc. Tot marxa. D'acord? On te pensem nosaltres, buscarols, que això té sentit? On hi hagi un objectiu de prevenció d'incendis. És a dir, allà on tinguem un objectiu de prevenció d'incendis, tindrà lògica, tindrà sentit fer un aprofitament d'arbre sencer. És a dir, treure tronc, treure brancades. Vale? Ara, fora d'aquest entorn de la prevenció d'incendis, treure arbre sencer no té sentit, perquè llavors no hi ha cap fracció del creixement dels arbres que deixem a bosc. Ens emportaríem tot el creixement. Una altra possibilitat és treure els troncs només, és el que diem fusta tallada. Vale? I veiem la imatge on d'aquí tota la brancada queda bosc i només s'extreu el tronc. Aquest és l'aprofitament que ha sigut el tipus d'aprofitament més tradicional amb les coníferes del nostre país. És aprofitem el tronc alhora esdevé els productes, un és el producte de serra i l'altre és un producte de trituració. Abans era per fer paper, avui dia també hi ha la biomassa, la biomassa per calefacció, la biomassa per producció d'electricitat. I aquest seria el sistema d'aprofitament de fusta llarga.
Els arbres s'arrosseguen fins a un punt on després es poden carregar amb un camió. No? Hi ha també el procediment de fusta curta. És el sistema més utilitzat per fer llenyes. La brancada queda bosc, la fusta curta s'apila i s'estreu a diferents carregadors. Aquí veieu que totes les restes de l'aprofitament queden a terra, a bosc. No? I això és el típic paquet de fusta curta que el tractor pot treure. No? Fins i tot s'ha fet tradicionalment un aprofitament de fusta molt curta, molt prima. Això són soques de bruc, fins i tot s'ha arrencat l'arrel. I és un aprofitament que s'ha vingut fent tradicionalment en alguns boscos d'alzina surera, sobretot, del Montseny. I això és un aprofitament de fusta curta per llenyes, per serra, per exemple. No? Llenyes. Vale. Finalment, altres espais. El ròssec, les màquines, per poder conservar el sòl forestal i, per tant, no compactar-lo, permetre que faci tota la seva evolució, igual que l'agricultura, parlem de no llaurar sempre, llavors parlem de no entrar amb les màquines per tot arreu. Llavors es fan uns carrers, uns ròssecs, per on la maquinària està obligada a circular i no pot circular fora d'aquests espais. D'acord? Això és molt important, perquè aquí, a l'espai que passen les màquines, el sòl es compacta i deixa de treballar estructuradament. Per tant, hem de obligatòriament fer aquests ròssecs de diferents mides en funció de la maquinària que estem fent servir. Això és un cable, doncs són ròssecs molt petits. Quan treballem amb autocarregadors, els carrers són més grossos. Finalment, hem de pensar que, com que és logística, necessitem carrers, pistes i llocs on acumular productes. Vale? Això són carregadors de fusta de diferents tipus. Vale? I aquí el carregador, la feina de patint la fusta a mida en funció del seu producte. Llavors, a la pregunta. Pregunta clau que ens fem avui dia és, podem treure? Hi ha una part del producte forestal que pot esdevenir útil per a l'agricultura? La primera resposta és sí. Per què? Doncs perquè els nostres boscos estan produint més del que nosaltres podem aprofitar com a societat o el que som capaços d'aprofitar ara mateix. Aproximadament a Catalunya aprofitem el 30% del creixement dels nostres boscos. Alhora, tenim la problemàtica dels incendis forestals. Com més abandonament forestal, més intensitat d'aquests incendis, perquè s'acumula matèria seca dintre el bosc. Per tant, la primera pregunta és, els nostres boscos produeixen més del que ens interessa com a societat? La resposta és sí. I la segona pregunta seria, sabem treure aquests productes del bosc, un producte que pugui ser útil per a l'agricultura? Però la resposta també és que sí, perquè ja ho estem fent. Estem fent un aprofitament actualment que es diu aprofitament d'estella forestal. L'aprofitament d'estella forestal tindria la mateixa logística que un aprofitament d'estella per a usos agrícoles. Llavors, aquí, per exemple, veiem una còpia de puntes d'arbres, no? O de terços d'arbres per estella per un ús tèrmic. Igualment, aquesta estella podria ser utilitzada en el món agrícola sense cap problema. Aquí veiem que hi ha una altra fracció. Aquesta fracció és la que en diem avui dia trituració. Això té dos possibles usos. Així com això, avui dia té un ús purament de cremar-se, o bé es crema per produir escalfor, o bé es crema per produir electricitat, no té la mateixa eficiència. És molt més lògic dedicar un producte forestal a cremar per produir calor, amb eficiències entre el 80 i el 90%, que no dedicar un producte forestal per produir electricitat, perquè té eficiències del 20 i poc per cent. Penseu que la planta més eficient del món mediterrani, té una eficiència d'aprofitament de l'energia del sol del 2-4%. No? Pues, aprofitar la natura per cremar-la amb una eficiència del 23%-24% no té molta lògica
energètica, si més no. Però llavors hi ha un altre producte, que és aquest, que no té fulla, que no té branca prima, i aquí trobem avui dia dos mercats desenvolupats. Un és la producció de paper, bàsicament exportació a França, i l'altre és la producció de calor, estella d'àmbit local per produir calor. Aquest producte també podria servir per a l'agricultura. Després parlarem dels preus i veurem que això es pot triturar i es pot incorporar als camps sense problema. Això són acopis gegantins, que bueno, no és el cas de la xerrada d'avui. I això són acopis d'arbres sencers per producció de biomassa. Bueno, és processament i aprofitament d'arbres sencers. Llavors, el problema de les restes. No sempre surt l'incògnita de què passa amb les restes. Bueno, doncs el que dèiem, podem trinxar per fer biomassa, per fer producte agrícola, per fer escalfor. Les podem acumular a prop del bosc, al límit, amb els camps. Les podem emmagatzemar durant molt de temps amb lones que permeten l'evaporació de l'aigua interior i la protegeixen de l'humitat exterior. Això seria interessant per un ús tèrmic. Entenc, i en Josep Ramon ens podrà dir el contrari, que per un ús agrícola interessa una estella més humida i que, per tant, totes aquestes fases de copi serien molt més lentes, serien molt més curtes. Màquines de triturar en tenim de diverses mides, maneres, preus, i fins i tot podem fer una trituració in situ, escampar les branques i llavors triturar in situ, amb la qual la logística és molt més senzilla. O fins i tot treballar sense trituració de restes. Simplement les restes es deixen llargues i no cal ni triturar-les. Mica en mica es aniran descomposant i incorporant el sòl. Bueno. I això bueno, seria... Aquí és un aprofitament on totes les restes queden tal com s'ha fet l'aprofitament, queden a terra. Aquí queden esteses i repartides, aquí queden allà on han caigut. Per tant, bueno, on ens interessa que aquestes restes no quedin? Aquestes restes no han de quedar a les zones on el risc d'incendi és més elevat. Podem treballar a àmbit estratègic i anar a mirar per massissos on són aquestes zones on no volem que quedin restes, perquè entenem que serà una oportunitat per parar un foc, o podem treballar a nivell de finca. Quines zones seran a nivell de finca? A banda i banda d'un camí, no ens interessen que quedin restes. A la vora dels conreus, no ens interessen que quedin restes. Per tant, quines són les entitats diana, ideals, forestals, per aprofitament agrícola dels seus productes? Banda i banda de camins, vores de camp. Per l'estella d'aprofitament tèrmic i energètic. Per tant, és una cosa que podria ser fàcil. Ara us compartiré un altre... Sí, sé fer-ho. S'està carregant, que potser pesa una mica l'arxiu. Ho veieu ara? Veieu unes gràfiques? Sí, es veu. Sí, sí. Es veu perfectament. Vale. Bueno, la pregunta altra és, estem produint prou estella a Catalunya ara mateix? La veritat és que la gràfica marró és l'evolució, la dalt de tot, de color marró, la que és més alta, és la producció d'estella d'origen forestal de Catalunya. L'evolució des de l'any 2009 al 2021. Ben bé, des del principi que es comença a produir estella forestal, produïm més que la que consumim, perquè el que consumim aparentment és la línia groga. Vale? Veieu que la línia groga no para d'augmentar. Vale? Llavors tenim la línia vermella, que és l'exportació. L'exportació va començar pràcticament a l'igual que la producció, mentre que el consum aparent ha vingut al darrere molt més lentament. El que trobem al final de la gràfica és que el consum català aparent s'ha incrementat, la producció segueix incrementant-se i l'exportació ha baixat lleugerament. Però si sumem l'exportació i la producció local,
veurem que produïm i, vull dir, si sumem l'exportació, perdó, i el consum local, veiem que encara estem produint més. Per tant, segurament aquestes gràfiques, que són les oficials, hi manca una banda d'exportació. Per concloure, podríem dir que estem produint molta més estella forestal que la que estem consumint localment. A més, tota aquesta que s'exporta és una estella que va per produir electricitat amb una eficiència energètica molt baixa. Perquè a banda de que el procés propi de produir electricitat és poc eficient, i hem de sumar-hi el transport des de Catalunya a Itàlia, França i Dinamarca, que és on es consumeix. Per tant, ara mateix, encara avui dia, la nostra capacitat de produir estella supera la nostra demanda interna d'aquesta mateixa estella, que seria principalment la que podria anar per un ús agrícola. Llavors, això per el que farà la producció, per el que fa als preus. I ara posaré una altra gràfica. Que és la gràfica de preus dels biocombustibles per ús tèrmic. No ho veieu, però les tres últimes files són les que fan referència a productes forestals. La resta, tota la part alta, o bé és gas natural, o bé és GLP, o bé és gasoil per calefacció, veiem que els productes forestals són molt competitius en preu respecte als productes no forestals. I a més, veiem que l'estella, que són les dues últimes files de baix, són les que tenen els preus més econòmics. De quins preus estem parlant? Doncs estem parlant que una estella per ús domèstic vol dir una estella de molta qualitat, amb un contingut de fins baix, amb una granulometria constant, mesurada, amb una humitat al voltant de 30%, té un preu actual d'entre 80 i 100 euros tonelada. Llavors veiem que una estella industrial, que és la que podria incorporar fins, per tant, branca fina, fulles, acícules, material més prim, té actualment un preu al voltant dels 55 euros tonelada. És a dir, que la pregunta de quin preu tindria l'estella d'origen forestal per aplicació a l'agricultura rondaria entre els 55 euros. L'estella d'avui dia, que té l'estella industrial que incorpora el material de més baixa qualitat, fins als 85-100 euros que tindria una estella de qualitat. Vale? Això, tenint en compte que aquí la logística és molt més complexa. Per què? Perquè fer estella d'ús tèrmic implica treure de bosc, acumular, deixar passar uns mesos, assecar, triturar i tornar a agafar un camió i tot a repartir. En canvi, amb un esquema de finca on l'aprofitament de l'arbre el fem dintre de la finca, el cost del transport immediatament és la meitat. Per tant, aquests preus jo penso que es podrien reduir perfectament amb 20 euros tonelada, que és el preu mig en transport avui dia a Catalunya, de tronc, per dir-ho. Per tant, podríem parlar de preus entre 40 i 60 euros tonelada de matèria verda que es podria incorporar a un sòl agrícola en proximitat a les finques forestals, a les finques mixtes. I, bueno, jo crec que ara tenia una altra presentació, però jo crec que no és molt pertinent, que si teniu preguntes les podem contestar ara. Veig que n'hi ha un parell, no? A quin preu es ven l'estella per ús tèrmic? Doncs mira, entre 80 i 100 euros tonelada. Vale? Per ús agrícola seria viable? Josep Ramon, jo penso que sí. No sé si pots activar el teu micro. Sí. Jo penso que la gràcia una miqueta de l'ús d'aquesta biomassa a nivell agrícola és que no necessitem que sigui ni tan seca. Sobretot, no necessitem que sigui tan seca perquè ens interessa molt l'aigua que porta aquesta matèria orgànica, aquest carboni, ni tampoc necessitem que sigui ni tan uniforme ni tan neta, no? Que no hi hagi fins i tot. No, a nosaltres ens interessa com més diversitat hi hagi, molt millor, i sobretot això de que tingui aigua, perfecte, cap a dins, que ens interessa. I llavors, jo penso que encara podríem baixar molt més del que, més del que ens has dit, Marc. Penso que encara igual podríem anar als 15 o 20 euros tona, jo penso que hi podríem anar.
I penso que hi hem d'anar, perquè si no hi hem d'anar, comencem a fer números i, clar, quina és la quantitat de matèria orgànica que hauríem d'aplicar en un sòl? Jo us dono un número, vale? Un número pot ser que és el número cap a on hem intentat tendir, vale? Per a que un sòl sigui fèrtil, sigui autofèrtil. Autofèrtil vol dir que tot aquell nitrogen que necessite ja l'estigui absorbint via microbiologia per a la descomposició de la matèria orgànica i, vale, que funcioni bé, estem parlant d'unes 20 tones per hectàrea i any, vale, que ens hauríem d'intentar autoproduir nosaltres. Al principi sí, potser hem de fer una aportació, però després hauríem d'intentar autoproduir-nos dins el nostre propi sistema 20 tones de carboni per any. Ho aconseguirem? No ho sé, anem a intentar atansar-nos el màxim possible cap aquí. Sí, sí, però ha de ser un producte, ha de ser un producte que primer, que li veguem un rendiment a nivell agrícola, i sí, perquè anem molt mancats d'aquesta lignina, d'aquest carboni de cadena llarga, i l'altre, doncs, perquè tenim, perquè la gestió d'aquest producte a nivell de calefacció o de estella més domèstica, hosti, sigui potser més complicat, no? I, ostres, doncs que no, potser aquest bosc no em val la pena de treballar-lo perquè, pues, si he de fer aquí, si he de treure un rendiment per fer estella i tal, me costarà molt. Vale, pues, escolta, pues, per agrícola, sí, perquè puc fer un aprofitament, pues, més senzill. Sí, per mi la clau és, sobretot, lligar-ho amb prevenció d'incendis. Aquí tenim massa forestal i un ús local molt interessant energèticament i alhora amb el balanç global de carboni de tot el planeta, és que aquest carboni no es cremi i es quedi a les finques, als sòls agrícoles. Jo crec que aquesta és la gràcia, és el punt fort del sistema, no? Sí. No hi ha més preguntes, veig? Sí, sí que hi ha més preguntes, sí. Ah, sí? Ah, vale. Ara veig. Vale. Ara mateix pregunten si sabem quina proporció de les telles s'està aplicant a camps agrícoles. Jo crec que si algú està fent, són projectes molt, molt petits, sobretot d'horta, i amb camps extensius jo no conec cap exemple encara. Vamos, jo no conec cap exemple, no sé tu, Josep Ramon, si coneixes algú de camps extensius. Que estigui aplicant l'estella. Així de forma tan massiva, no, però que comenci ja a treballar aplicant carboni, sí. El que passa és que en l'extensiu, el hàndicap que tenim és aquest de que si jo enterro tot això, després he d'estar un o dos anys sense produir. Vale? I si el deixo en superfície, ha de ser una finca que jo no estigui llaurant. Vale? Llavors, el no llaurar en l'extensiu, pues, és una cosa que encara ens està costant una mica, eh? Estamos en ello, però ens està costant una mica. El que fa la gent llavors és fer aportacions de carboni, en comptes de fer-les tan massives, és fer-les en petita escala. Llavors apliquen 3, 4, 5 tones de carboni per hectàrea, llauren igualment, però fan una aportació de matèria orgànica. I, clar, el que passa és que això no és una acció amb un resultat immediat, no? Sinó que té el seu temps. I el que estem fent és intentant acumular. Si jo faig una gran aportació de carboni en sòl, si jo sí que aporto 20, 25, 30, 40, 70 tones de cop en un sòl per hectàrea, l'acció és immediata. Si jo estic aportant 2, 3, 4, 5, és a mig i llarg plaç, mig i llarg plaç, mig i llarg plaç. Vale? Però és una forma també que tenim per no perdre aquesta producció anual. Un exemple, no sé, per exemple, a Suècia, la gestió forestal és molt intensiva. Són plantacions on acaben amb una talla d'arreu i on s'està alliberant, després de la talla d'arreu, el carboni acumulat al sòl forestal s'està escapant del sistema forestal. Doncs el que estan fent últimament és aplicar carboni dintre els boscos de diferents maneres. Estan aplicant cendres, estan aplicant compost. Ja no dintre l'agricultura, sinó dintre el mateix bosc, han perdut tant de carboni per un aprofitament tan exagerat. L'estan aplicant i ho estan aplicant de moltes maneres, que s'acosta molt al mètode agrícola. O sigui, igual que hi ha un repartiment de fems, doncs hi ha un repartiment de carboni de diferents tipus. Ho comento només a nivell d'exemple.
Vull dir que la manera d'aplicar carboni després al camp no serà sempre hi haurà ni enterrant, que també es podrà aplicar en superfície de diferents maneres. Llavors, la pregunta aquí de l'Alexandre, si hi ha algun risc de plagues associat. El risc de plagues el minimitzem quan més curt és el període entre l'extracció del bosc i la trituració d'aquest material. Per tant, amb estella per ús tèrmic i elèctric, aquests períodes són molt llargs. El risc de plagues és major que no amb un possible ús agrícola on el temps entre el tallar i triturar serà més curt, perquè ens interessa que tingui aquesta humitat. Per tant, no és una cosa que depengui del producte final, sinó sí que depèn del producte final, però depèn del temps que la fusta està apilada a bosc. Vale? Per tant, cal evitar èpoques on la plaga pot treballar, per exemple, amb Marítim Machococcus ens interessa treure el material abans de que arribi l'estiu, amb altres plagues seran altres moments, però un cop trinxat aquest material ja no és susceptible de provocar plagues. Després en Josep Maria diu, per quina raó hi ha ponents que només recomanen estella de brancada de menys centímetres de diàmetre? No ho sé. No sé qui ho recomana ni per quina raó. Jo penso que és per la facilitat de descomposició. Suposo, eh? Quan, per fer aportacions en sol, suposo que deu ser perquè com més petita és la brancada, més ràpid es descompose. Evidentment, com tu mateix dius, Josep Maria, quan més petita és la brancada, més car és tot el procediment. Ara, una altra pregunta. Però qui pot oferir aquests serveis en finca? Quan empreses hi ha, es pot definir un kit bàsic de màquines? Vale. Aquest servei el pot oferir qualsevol empresa forestal. Qualsevol empresa forestal té la capacitat de tallar arbres i acopiar-los a vora de camp d'una manera econòmica. Jo parlava de 30 euros, producte final, i ja col·locat a camp. Però com diu en Josep Ramon, aquest producte apilat al costat del camp i preparat amb 15-20 euros per tonelada el tindries. No? Després, un kit de màquina, si ho vol fer un propietari, és molt senzill. És una motosserra i un tractor. Si el volum és molt gran, un tractor amb un remolc i una grapa. Estaríem parlant d'una inversió de 100.000 euros. Si el que necessita és poca cosa, és un tractor amb un cabrestant. Estaríem parlant d'una inversió d'uns 60.000 euros. No, però és que tots els pagesos tenen tractor. Per tant, al final la inversió serà només el cabrestant o només el remolc. Per tant, estaríem parlant entre 8.000 i 30.000 euros d'inversió. Perquè després el procés d'estellat es pot subcontratar. A Catalunya tenim moltes empreses que es dediquen a l'estellat d'aquest producte i, per tant, podríem venir amb un camió a finca i estellar directament, vale? A uns preus competitius. Després, sobre el tema del biochar. El biochar no l'hem volgut parlar. L'únic que us puc dir jo, per les experiències que hem pogut viure i veure, és molt car. És molt car de fabricar el biochar. És un procés lent, amb una combustió controlada i, per tant, nosaltres l'hem... Bueno, no el veiem viable ara mateix. Josep Ramon, si vols explicar alguna cosa. Bueno, el biochar és una altra forma també de treballar, també, però per mi el biochar seria com... l'altre dia vam fer, si busqueu la jornada d'espat, l'altre dia vam estar fent una jornada d'espat sobre el biochar, precisament, a Falset, vale? el dimarts de la setmana passada, i allí vam explicar una miqueta aquesta també idea del biochar. Per mi el biochar és com aquelles cases que heu vist que estaven, que havia passat el tornado, les havia fotut totes, vale? És com si agafés les cases prefabricades i comences a ficar cases prefabricades allí dins, no? Per a què? Perquè comenci a haver-hi gent. Són cases prefabricades pues, que duren el que duren. En canvi, si jo ja porto aquesta lignina, el que faig és que hi hagi les cases molt més consistents i que duren molt més temps i tenen altres serveis ecosistèmics també. El que passa és que el biochar pues, és una cosa molt ràpida de fer. Amb la fusta que fem i que ha de formar l'humina, pues, va tenir coste molt més. Per mi el biochar és una eina que pot ser interessant com d'arrencada. D'arrencada per millorar un sòl. I és més ràpida que no pas l'aportació d'aquest carboni. Però a mig i llarg plaç
hem de continuar pensant en aquest carboni. No podem pensar en, crec jo, en el biochar com la solució, no? Sinó una eina de millora. Pues, en Carlos, et saludo. Pregunta si això és compatible amb ProSilva. Pels que no ho coneixeu, ProSilva és una associació de gestors, propietaris, simpatitzants de la silvicultura propera a la natura, que respecta els processos propis del bosc amb la gestió forestal. Vale? La veritat és que amb ProSilva només és compatible l'aprofitament de brancada i fulles en casos de prevenció d'incendis. En un bosc normal no aprofitaria mai la capçada d'un arbre sota criteris ProSilva, perquè s'entén que tota la dinàmica de descomposició d'aquella brancada dintre el bosc és fonamental per un bosc sa i resilient. Per tant, sota un concepte de gestió propera a la natura, només podríem aprofitar brancada i puntes d'arbres en zones de prevenció d'incendis. Ara bé, per una aportació agrícola podem fer servir tronc que no vingui de brancada ni de fulles, perquè l'interessant és l'arignina. No necessàriament necessitem la cel·lulosa, ni les vitamines, ni els minerals que tenen les fulles. Per tant, jo veig compatible un aprofitament prosílvic, de gestió propera a la natura, amb un ús del producte que se'n resulti per ús agrícola. Vale? Seria compatible. L'Ester diu que a Suècia el plou molt, és cert. I proposa que aquí s'hauria de mirar d'incorporar aquesta matèria orgànica amb algun moviment del terra, perquè no, a no ser que sigui una vaga molt humida. Clar, jo a la part agrícola se m'escapa una mica, Josep Ramon. Si l'incorporem, anem més ràpid. El que passa és que tenim aquesta manca d'absorció. O sigui, necessitarà aquest nitrogen que acabarà absorbint del sol. Llavors, és un compromís que tu has d'agafar. O jo faig una aportació de carboni dins el sol durant un o dos anys pues, intento ficar una lleguminosa per a no tindre aquesta demanda de nitrogen tan alta. Jo faig una aportació d'aquest carboni i, si tinc possibilitat d'afegir-hi una matèria orgànica, pues, un purín o un fem que aporti nitrogen i llavors no tingui tanta fam de nitrogen, i ho enterro, molt millor. També he d'agafar un compromís en que estic aplicant 3 tones per hectàrea on aplico 25. Vale? Si jo aplico 3 tones per hectàrea, la fam de nitrogen serà molt minsa. Si jo estic, i damunt, si encara hi aplico doncs una miqueta de fem, és que no notaré absolutament res. No? Però és que tampoc no notaré una millora del sol molt gran. Per què? Perquè ho he d'anar fent doncs cada any i durant uns anys, i cada cop sí que podré anar augmentant la quantitat de carboni que puc anar aportant. Si aporto molta quantitat, doncs és el que em passarà, no? Que tindré aquesta frenada. Si ho deixo en superfície, doncs és el que dius, Esther, necessitem més humitat perquè es vagi incorporant. Si jo tinc una zona molt solana, amb cara sud, un lloc que hi plou en 200 mil·límetres l'any, i jo hi deixo molta superfície, molta quantitat de carboni en superfície, doncs perquè es descomposi aquella matèria orgànica em costarà moltíssim. Se'n pot arribar fins i tot a fossilitzar. La següent... Bueno, el que passa als estats membres, entre els quals nosaltres som l'excepció a nivell de productes forestals, és que molts països europeus estan i han superat el límit d'aprofitament del creixement de la fusta dels seus boscos. Alemanya està al 90%, Suècia i Finlàndia estan al 95%, Irlanda està al 100%. És a dir, la indústria del sector forestal tira tant que difícilment tenen productes forestals per poder aplicar a l'agricultura. En canvi, en casos com Itàlia, fins i tot està prohibit. En Itàlia està prohibit utilitzar el producte forestal fins i tot per aplicacions, l'estella forestal per aplicacions energètiques. Per això tota l'estella no es troba cap a Itàlia. No? És a dir que, no sé, Josep Maria, si coneixes d'algun altre país? No. El que sí que hi ha és... ara que m'ha passat una companya que està aquí al chat, és un servei que diu que hi ha al Canadà, vale? Que es diu el Chip and Drop, vale? Que tu pots demanar, demanes fusta triturada gratuïta.
no saps ni la quantitat que ve ni la qualitat que te ve, però tu pots trucar, ell ho gestiona i de cop t'arriba un camió amb una quantitat de fusta determinada, trinxada. És, no puc escriure jo aquí al xat, si no us ficaria aquí el nom de la pàgina. És el Get Chip Drop. Get Chip Drop. Bueno, a veure si Isa posa la pàgina. A veure si ens fica aquí la pàgina. És així? Get Chip amb CH? O amb... Get Chip Drop. Sí. Get Chip. .com. Així. Exacte, aquesta. Vale. Seguim amb les preguntes? Sí. Vale. La Mar pregunta si en zona de pastura es podrien aplicar... Sí, sí. Sí, en superfície i en petites dosis, perfecte. Sí, sí. I si vols també pots fer, si vols pots fer acumulacions en un lloc determinat, en un lloc determinat fas una acumulació i quan s'ha descomposat allí, doncs actues. O pots actuar de forma més bèstia i més intensiva en un lloc determinat o si no, pots anar diluint-la en tota la finca. Sí, sí. Però pensa, si estàs en zona de pastura, la idea ha de ser a mig i llarg plaç tornar a ficar arbres dins la pastura i gestionar-ho, que no hagis de portar la fusta del bosc, sinó que la tinguis dins el mateix camp. I damunt, si són arbres que es poden, arbustos, que poden pasturar els animals, doncs encara molt millor. Vale? Ve tornant altra vegada a la idea aquesta del mosaic agrícola, de tornar a ficar una altra vegada els boscos al camp, els arbres al camp. Vale, respecte al contacte d'alguna empresa, que pregunta la Laia, podeu buscar a la web de l'Observatori Forestal Català. Hi ha el llistat de totes les empreses de Catalunya i segur que trobeu alguna a Lleida que us puc proporcionar a Estella. En Ramon Roset pregunta si tindria lògica compostar parcialment l'Estella de vora els camps. Josep Maria. Si puc, si jo puc agafar el... Si jo no vull tindre tanta pèrdua o tanta, perdona, si no vull tindre tanta necessitat de nitrogen per a descomposar aquest carboni, quan jo el fico i l'enterro dins el sol, una altra forma de treballar és que jo agafo i faig l'acumulació si tinc espai suficient, faig l'acumulació en una pila a la vora, en una zona més ombra, que sigui més ombradiu, i espero que allí durant 1, 2, 3, 4 anys, espero que aquest nitrogen que necessita la fusta per descomposar-se la vagi agafant de l'aire i llavors agafo aquella fusta i quan ja aquella fusta ja ha aconseguit aquell nitrogen necessari o molt d'aquell nitrogen necessari, agafo i la porto directament al camp. Llavors, el que sí que necessito és una mica més l'espai i una mica més de temps. Però sí, una bona forma, si jo tinc espai, és acumulo, espero que absorbeixi una mica de nitrogen atmosfèric i llavors agafo aquesta matèria orgànica i la porto al sol i ja puc, si vull, enterrar-la, que llavors la demanda de nitrogen serà molt més baixa. Vale, en Josep Maria pregunta si hi ha alguns arbres que traspassin toxines en ser estellats, que traspassin toxines al terra, al sol. Jo dic que no. No. Les resines dels pins, el que passa és que els costa més de descomposar-se, però no, toxines zero. Vale. L'Ester pregunta si algun tipus d'arbre és millor que un altre per fer estella, entenc, per ús agrícola, i si és millor sense brancada per evitar alopaties o... Josep Ramon? Al final, jo penso que ha de ser el hàndicap que tenim més gran, per mi, és l'econòmic. Vale? És aquest marge que a vegades no tenim els cultius per poder fer inversions.
per arreglar el sol. Llavors, el que puguem, el que tinguem més a prop i el que sigui de quilòmetre zero i, sobretot, més econòmic. I si encara que dius, ostres, que no m'agrada el pi, bueno, què li passa al pi? El pi que posa per tota la resina li costa molt més de degradar-se, però està clar que l'ideal seria arbres que tinguessin una gran quantitat de lignina, que fossin molt vells, perquè són els que ens aportarien més d'aquest material. Però, clar, arriba un punt que tampoc, amb el marge que tenim a nivell agrícola, no podem triar massa. Llavors, anem a intentar buscar coses que tinguem relativament a prop o que tinguem que siguin més econòmiques. Vale. Em sembla que hem fet totes les preguntes. Ens quedaria una pregunta de la primera ponència. Vale. Us l'he escrit al xat. Sí. Si tenim un camp abandonat i no l'hem de fer servir de seguida, seria partir de incloure estella i al cap de 3 anys fer-lo servir? Sí, però tornem a estar el mateix. La puc enterrar, vale? I intentaria sembrar-hi alguna barreja de lleguminoses, de coberta vegetal, per a que creixés i per a intentar que creixés, no? Ho enterro tot i que surti el que vulgui. Com que fins d'aquí 3 anys no tinc necessitat de plantar-lo, per mi és una bona forma d'arreglar un sol, fer una aportació massiva de carboni. Quant carboni aporto? Depèn de en quin nivell estic de matèria orgànica del sol i en quin nivell vull arribar o quina és la quantitat, quina és la capacitat monetària que tinc jo, però 20, 30, 40, 50, 60, 70 tones de carboni per hectàrea li podria aplicar perfectament. Vale? I sí, ho enterro tot i faig una sembra d'una coberta vegetal diversa, el més diversa possible i que surti el que vulgui. I aquí d'aquí 3 anys hi va allí i ja tinc el sol que haurà canviat 100%. Com més plogui, més ràpid haurà canviat. Com menys plogui, més en costarà, clar. I així com a conclusió final, és emporteu-vos la idea que tenim bosc de sobre per poder fer això i coneixement de sobres per poder-ho fer també. Ens falta enllaçar aquest part agrícola amb aquesta part forestal, perquè jo me'n dono compte del gran desconeixement que tenim els agrònoms de tota la part forestal, no? I hòstia, hi ha empreses que facin això? Clar que sí, mira, hòstia, hi ha el llistat, ostres, i ja, hòstia, podem fer, hòstia, saps? I la gent que estem més de cara al camp, ostres, tenim un desconeixement total molt gran de la part forestal i penso que ens hem d'anar unint una miqueteta perquè uns podem aprofitar-nos dels altres. Bé, doncs, moltes gràcies, Ramon, moltes gràcies, Marc. Ha sigut un plaer escoltar-vos. Recordeu que la jornada estarà penjada en línia al YouTube, en PAT, i ho donem per finalitzat. Moltes gràcies als que heu vingut. Vinga, moltes gràcies a vosaltres.